Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo Hype. Soc el Mironet i avui estem un any més al canal de Gaming Cat donant suport a la marató de TV3 i Catalunya Ràdio, que com sabeu, segur que ho sabeu, aquest any va dedicada a les malalties cardiovasculars. I com no podia ser d'una altra forma, a la comunitat catalana de Nintendo, com us deia, farem una petita xerrada on explicarem la relació que té Nintendo amb l'esport i la millora o la prevenció d'aquestes malalties cardiovasculars. Per això, evidentment, no estic sol i estic amb diversos membres de la comunitat. En Rocksta. Rocksta, bona nit, com estàs? Hola, bona nit, tio, què tal? En Rocksta ja el coneixeu tots, és un vell de la comunitat. Rocksta, si et vols presentar, tu mateix. Una mica de respecte, què és això d'un vell, tio? un vell bueno, conegut. Mira, menys mal, tio, que hem vingut i sort que... Perquè és que ja feia una mica de dolor, ranci, les mateixes persones tota l'estona. Mala meva, sort que hem canviat, eh? Sí. No, bé, bueno, jo sóc el Rockstar, alias el creador de l'univers. I res, bé, bueno, vinc aquí a xerrar una mica, ja vaig fer l'any passat amb les malalties mentals i aquest any pues, parlarem de les cardiovasculars. Sóc un tio que ha engreixat molt, joder, i pateixo cosetes del cor. I bueno, jo crec que, bueno, pues, almenys podré explicar les meves vivències particulars, no? I res, pues aquí donant suport, tio, a Nintendo Hype, que s'ho mereix. Visca Nintendo Hype. Gràcies, Roxa. També visca Sega de tant en tant. Estem també avui amb una cara nova, cada vegada està més actiu amb Nintendo Hype. Podemos el coneixereu, és l'Albert de Parlem de Jocs. Albert, bona nit i com estem? Hola, hola, bona nit. Primer tot, gràcies per tenir-me aquí i, segon de tot, en defensa d'en Rockstar, jo tinc més canes que tu, així que no et preocupis. I, hosti, sí, sí. Això es podria fer una comparativa. Hosti, no sé, tio. No ho tinc ho clar, dic, eh? No ho sé, jo. Ho dic amb confiança, eh? Vull dir, no tremolo al dir-ho. Mentre no t'hagin sortit pel mateix motiu que a mi, tio. A mi em van començar a sortir amb la meva exparella, no sé com ho veus. No, jo crec que és més laboral. Tornant a Nintendo, sí, estic a tope, estic començant de manera que estic motivat. Si no comences motivat a alguna cosa, no comencis. I tant, que sí, Albert. L'Albert el podeu trobar Parlem de Jocs a YouTube i us dic que és molt possible que tard o d'hora faci alguna cosa per Nintendo Hype i ja l'anireu veient i sobretot escoltant la seva veu. Tenim també el Marc de pixelats.cat. Marc, bona nit. Bona nit, com estem? També un old school del sector de l'escriptura en català, pels foros segur, Marc. Sí, portem ja un temps, el que passa és que, bé, la vida, ens hem relaxat i ja fa bastant de temps que no publiquem res, però la pàgina web està ja on fire, està oberta, tothom pot entrar, tothom pot llegir les entrades que hem fet i no descartem que algun dia tornem a publicar alguna bajanada de les que solíem publicar. Així m'agrada, Marc, clar que sí. Ja en tenim ganes. D'aquí comentar també que ve de venir el Hunter de Podcast Nintendron, que moltes vegades també el tenim com a tertúlia convidat i no ha pogut venir per problemes tècnics a última hora. Així que avui som nosaltres quatre. Bueno, jo el Mironet, que ja em coneixeu, que sóc el pesat de sempre. Doncs bé, com us comentava, aquesta tertúlia va per parlar de Nintendo i la relació que té Nintendo amb com Nintendo sempre ens ha intentat inculcar la cultura, entre cometes, de l'esport. No sé si vosaltres teniu moltes vivències, no teniu vivències amb l'esport o Nintendo, o què en penseu? Sempre hi ha el típic tòpic de que el que juga videojocs és aquell, no? Pues que està el típic mem de jugant al World of Warcraft menjant Doritos, no? I jo crec que Nintendo, sobretot des de l'època d'avui, ens ha dit que jugar no només és seure en una cadira, sinó són moltes més coses. Albert, tu què creus? Home, la Wii va ser el que va ser gràcies al Wii Sports. Partint d'aquesta base de que Nintendo va aconseguir que gent que es negava rotundament a tocar un videojoc es passés el dia movent un mando de la tele pensant-se que estava jugant a bitlles, a tennis, no sé, crec que ja vol dir alguna cosa, no? I sí, Nintendo sempre busca maneres d'entretenir-nos, que siguin més curioses, més innovadores. I està clar que pitjar botons en un mando, tot i que s'ho inventessin ells, ja fa temps que no és innovador. Així que sempre estan mirant cap a altres bandes. No, i a més ho van fer de moltes formes diferents. Com comentaves, la porta d'entrada era el Wii Sports, no? Però vam tenir molts altres jocs on realment sí que et feien suar o et feien, diguéssim, doncs, estressar-te o que el teu cor de forma cardiovascular doncs, augmentés de pulsacions. Jordi, digues.
No, bé, que bueno, jo volia comentar que no, o sigui, tirant de meroteca, abans estava el PowerPad, que no sé si ho sabeu, però era com una espècie de taulell al terra, que, bueno, que els botons eren al taulell. I també tenia el Power Glove, que en part et feia moure, tot i que era una mica estrany els moviments perquè captessin els comandaments, però bueno, sí, des de principi de Nintendo, mira. Bé, de fet, això seria una mica la típica màquina arcade de ballar, no, Jordi? No exactament, tio. És que els comandaments, els botons, estaven al terra. Llavors tu havies de caminar per sobre. Era una mica estrany. Era una mica com aquell invent que va fer Sega, també. Era una mica petxipatxa. Bueno, sempre Nintendo, llavors, com us deia, ens ha buscat a formes, doncs, per intentar doncs activar-nos, no només a jugant. Tot va començar amb Wii, però no del tot, perquè abans justament fora de càmera es comentàvem el Tamagotchi Pokémon que va sortir, no sé si us en recordeu, jo el vaig tenir, que jo crec que era dels únics Tamagotchis que anava com amb un podòmetre. Marc, tu em sembla que el vas tenir? El va tenir el meu cosí, que era el típic cosí que ho tenia tot, perquè era un mimat, i nosaltres no teníem gairebé res, així que l'odiava bastant per això. I quan me'l deixava, era pur amor, aquella màquina. Havies de caminar, alimentaves el Pikachu mitjançant les teves passes, i, collons, per aquella època, aquella maquineta, i a més que Pokémon feia relativament poc que havia començat i que ho estava petant moltíssim, Allò era amor. I a més et fomentava i t'obligava una miqueta, doncs, a moure't. I és potser un predecessor del que seria el Pokémon Go, però clar, una idea molt més primitiva, però era maquíssim. I ara mateix buscaré per Wallapop o per eBay per comprar-me'n un, perquè el trobo a faltar moltíssim. No t'ho recomano, Marc, perquè creu que acabaran molta pasta, eh? T'ho dic perquè algunes vegades ha sortit el meme Nintendo Hype i s'han passat enllaços, i és un article que lògicament es va llançar fa molt de temps i ja et dic, val bastanta pasta. Doncs lleparem pantalla. Exacte. Doncs així tots estaríem d'acord que Nintendo, fora diguéssim d'altres intents, d'altres plataformes, podríem dir que és la companyia que està com més posada amb el tema de l'activitat, entre cometes, física, o l'activitat, diguéssim, doncs, de moure't jugant. Ho va fer-ho amb la Wii, va seguir-ho fent amb Wii U i amb Nintendo Switch, d'una forma o d'una altra, doncs també ho està fent. Veiem també que actualment s'està derivant també a aquest 3D, no? Doncs podríem parlar de Sony, que està derivant a les ulleres, que també t'has de moure, t'has de jugar, on la gent, crec, quan es posa les ulleres, en general juguen de peu. No, jo no sóc usuari, però jo m'imagino que si tinc les ulleres jugaria de peu. I no sé com avançarà, diguéssim, el futur. No sé si el futur el veieu realment on el mando siguis tu. Què vols dir? Ja no a Nintendo. Sí, doncs un Kinect, però diguéssim ben muntat, eh? No sé si te'n recordes de la pel·li de Her. Sí. Que bueno, hi ha un moment que fan com... juguen com una espècie de pseudo-realitat augmentada, virtual, i surt el Joaquim Fènix allà escarbant. Uh-huh. Doncs algo així seria curiós. No sé jo si seria el meu estil predilecte de joc, però bueno, curiós sí, o almenys alternatiu, no? Uh-huh. Albert, volies dir alguna cosa? Sí, jo comentant en això de cap a on tira el futur, de lo que és el gaming amb realitat augmentada o realitat virtual, jo ho veig complicat. Jo crec que per raons tecnològiques és caríssim aconseguir jugar d'aquesta manera, i que és com un mood, t'ha de venir molt de gust perquè t'has de moure molt, i els videojocs a vegades et vindrà de gust moure't i a vegades no. I m'agrada a mi tenir jocs que siguin que tinc ganes de moure'm i vaig a fer-los, o jocs que no, però que per raons de la plataforma, del sistema amb el que estàs jugant, que ja et vegis obligat a una implicació d'activitat física d'un espai que potser no tens, perquè jo crec personalment que l'èxit de la Switch és que et permet jugar allà on siguis, en qualsevol circumstància. En aquí estem parlant d'algú que és al revés, que tens unes barreres tecnològiques de preu i d'espai, i no, jo no ho veig com el futur, ho veig que Sí que hi ha activitat física, potser, no?, amb el tema que tenim de jugant amb realitat virtual o realitat augmentada, però trobo que és més efectiu crear un videojoc on les intencions del desenvolupador siguin aquestes, que no que la plataforma en si t'impliqui o t'involucri implícitament en què hagis d'estar de peu, no ho sé.
Bueno, potser es pot sorgir, diguéssim, les dues coses en el mateix model de negoci. Que vull dir, pues que tu puguis jugar amb Xeno sentat en la teva cadira, amb la teva Switch, no posaré 2, sinó posaré Switch 3, m'invento, i jugar, jo què sé, a algun joc, pues, jo què sé, al Red Steel, m'invento, doncs havent-te de moure i saltar, pues, pel menjador, no? Al final sabem també que hi ha una limitació d'espais, cada vegada els pisos, per sort o per desgràcia, són més petits, però no sé, altres coses s'han vist i altres intents s'han provat. Ostres, vosaltres veu jugar al Budokai que havies de fer els Kamehamehas amb el Wiimote? Sí, però ja no només el Budokai. Jordi, una de... Gràcies, eh? Sense anar tan lluny, Jordi, el Xenoverse 2, no em vull equivocar, però el Xenoverse 2, que és un joc que el podeu trobar a totes les plataformes, a Nintendo Switch encara pots llançar Kamehames, eh? Sí, literal. Pots llançar Kamehames. I escolteu-me una cosa, jo no sé vosaltres si ho recordeu, però l'experiència del Budokai a la Wii, al primer moment jo no entenia què feia. Però de cop i volta, quan ho fas dues o tres vegades, dius, no, és que estic fent un Kamehame. És a dir, la posició dels mandos et posaven a fer a un Kamehame. És a dir, era meravellós. Jo era més petit, també us ho dic. Bueno, però jo recordo... Aquí, Skyward Sword, com el jugueu? Amb els controls nous o amb moviment? Moviment, sempre. Moviment. Jo, doncs, sí. Jo sóc l'únic d'aquí que l'ha jugat amb botons i molt a gust. És que l'Skyward Sword tenia el tema aquest del moviment de l'espasa. Que el moviment de les passes que era, no us diré mil·limètric, perquè no era mil·limètric, no ens enganyem, no. Però sí que estava molt ben aconseguit. Estava molt ben aconseguit, era molt precís i clar, sentir-te Link movent l'espasa, apuntant amb la... És... Ai, ja m'està entrant la nostàlgia. Sí, però jo trobo que era tan fantàstic moure l'espasa amb aquesta precisió com desagradable haver de fer el mico per llançar una bomba. Sí, t'ho compro. A veure, era una altra època, jo crec, no? Estàvem com molt... Wii era moviment. Jo crec que aquesta és la pregunta. Fins i tot jugant amb Mario Galaxy, que havies de fer el bastrús amb el mando tota l'estona, no? Per fer l'atac, em sembla que era per fer la tombarella, no? Una obra mestra. Sí, era una obra mestra, però estàvem com molt donats. Jo, em sembla, jo què sé, per exemple, el Mario Kart 8 Deluxe, com vosaltres feu el salt? És a dir, com feu el salt vosaltres? Com feu, diguéssim? Moviment, moviment. El feu en moviment, eh? Jo utilitzo el joystick, el joystick no, és el gatillo. Jo utilitzo el gatillo, però es pot fer en moviment. És a dir, Nintendo Switch, tot i no ser Wii, ha seguit mantenint d'una forma o d'una altra viva aquests controls de moviments que tenia Wii o que tenia Wii U. Perquè Wii U, molt, en alguns jocs, no parlaré de l'Star Zero, però havies de moure el tableto mando també amunt i avall, sobretot el tema de giroscopi. Que vulguis o no, el giroscopi és una altra cosa que et fa, d'una forma més viva o menys, d'una forma, diguéssim, més esportiva o menys, moure el mando i moure els braços. És una meravella. Interactues d'una altra manera amb el joc. No a nivell cardiovascular, considero, però sí que fa que, collons, és que Nintendo en aquest aspecte ha tocat tots els pals i m'alegro molt a nivell personal. I bueno, suposo que el públic en general que hagi incorporat aquestes coses que potser havia deixat de banda una mica amb la Wii U, aquestes coses tan, bueno, que van donar la Wii i la van posar al lloc on està, les ha recuperat i s'alegra. I es nota i és un motiu d'alegria. Sí, estic completament d'acord, Marc. Doncs bé, parlant i centrant-nos una mica més en el que seria el tema cardiovascular, Nintendo sí que, sobretot amb l'època d'avui, ens va posar jocs d'esport, jocs de ioga, jocs de ballar, jocs amb una bàscula que et pesava i et deia fins i tot, i tenies un control diari de les pulsacions, de fins i tot em sembla que et controlava els greixos, vull dir, no sé si vosaltres veu arribar a tenir aquell artilugi que era una bàscula i un aparatet que l'havies de fer un control diari, correcte, el wifi? No. Jo no he tingut mai cap bàscula a casa, ni amb piles, ni amb wifi, ni sense res. Clar, perquè estàs prim, tio. Clar, exacte. Aquí està la dada. Aquí tots esteu catxes i no us ha fet falta mai, cabrons. Exacte. Jo tampoc l'he tingut. Alguns... Jo tampoc l'he tingut, eh? Tu l'havies tingut, Marc? Sí, jo fa uns anys jo ocupava el doble fa uns anys i va coincidir una mica amb l'època de Wii. I el Wii Sports i el Wii Fit em van acompanyar força perquè
un grassonet no va voluntàriament al gimnàs, així que em va anar molt bé poder fer coses a casa mitjançant la Wii. Sí, sí, és que realment, sobretot el de Wii U, el de Wii no tan pro, el de Wii U, era realment, no us diré que un entrenador personal, però quasi, perquè era una bàscula, tenies, et mesurava amb el... No sé com ho fan, no sé quina tecnologia usaven, però si tu et posaves a sobre et deia la quantitat de greix que tenies, el percentatge d'aigua que tenies... Bueno, com la típica bàscula de farmàcia, no? Pues t'ho deia completament a tot. Després va haver-hi molta moda també del Just Dance, que són jocs que ja sabeu que són de no em vull equivocar, d'EA Games o d'Ubisoft. Són d'Ubisoft, no? Ubisoft, sí, ara s'ha manat, perdoneu. I que realment també ens fa moure l'esquelet, i sobretot amb Wii, perquè agafes els amb Wii o Wii U o Switch, que agafaves els comandaments i a fer el ruc davant del televisor. No sé, segur, jo estic segur que quasi tots ho heu provat, això. Home, qui no ha jugat alguna vegada al Just Dance? Vull dir, és una saga mitiquíssima que ha tret més de 20 jocs des de 2009, vull dir... Hi ha des dels 14 jocs de la sèrie principal, els Just Dance Kids, versions exclusives del Japó, algunes temàtiques de Michael Jackson, d'ABBA, de Disney o fins i tot dels Barrufets. Hi ha Just Dance dels Barrufets. Hòstia, sí, sí, és que de tot, de tot, de tot. De fet, hi ha gent de la comunitat que té Just Dance i juga al Just Dance. Eh? No, no, de fet, fins no, i tot, que... em sembla que ara pots competir online, vull dir, hi ha coses bastant fricotes. El Just Dance és una meravella des del punt de vista cardiovascular. Hi ha un mode, quan estàs jugant, que es diu el Sweat Mode, el mode per suar, que senzillament el que fa és que, a la que ho actives, compta quanta estona fa que jugues i té una estimació de les calories que has cremat ballant, perquè tu prèviament li indiques la teva alçada i el teu pes. I, bueno, està bé perquè et motiva i té playlist de 15 minuts en què estan fetes expressament per fer exercici, que comencen per cançons on balles de manera més relaxada i que a mesura que van passant les cançons cada vegada són més actives, amb més moviment. Jo ho trobo estupendo. Personalment, jo quan més he gaudit del Just Dance ha sigut durant el confinament, no? Ens estàvem tancadets a casa allà recluïts i, bueno, amb la xicota vam fotre-li canya. I, bueno, ens ho passàvem bé, ens gravàvem a més, i, bueno, comparties a xarxes socials com havies estat fent el préssec, i de passo, pues, et movies, que era super necessari. Sí, jo crec que el confinament potser ens ha donat un avanç després amb el que seria el fer activitat cardiovascular a casa, no? A més, Nintendo, com sabeu, va tenir la sort, perquè això sí que jo crec que va ser, bueno, crec que no, segur va ser sort, que el Ring Fit va sortir quasi per aquelles dates. Sabeu que el Ring Fit és un joc on heu vist contingut al nostre canal, com diu l'Albert, m'heu vist a mi fent el pre-sexuant com un meló i realment us garantitzo, no sé si teniu el Ring Fit vosaltres, però és de l'activitat més bèstia que he fet de forma, bueno, l'activitat més bèstia que he fet jo a casa meva, de veritat. És bestial. No sé si teniu vosaltres el Ring Fit, Albert, Jordi o Marc. No el tinc, però ara el que tinc moltes ganes és de que acabem el podcast i de buscar el vídeo aquest on fas el Ring Fit. Bueno, escolta'm una cosa. Fer-li like. El podcast, l'sticker d'Estic Mamadíssim del Telegram, ve sí? D'això, clar. Ve, fantàstic. Ve d'això, és a dir, és el lore, és lore Nintenhype. Fantàstic. És completament lore Nintenhype. I ja us dic, i el Ring Fit, per mi, és de les experiències més bèsties de que he fet esport en absolut. De fet, jo tinc la sort o la desgràcia, que també sóc com el Marc comentava, sóc també una mica grassonet, que ja em coneixeu, i tinc un rellotge Garmin, doncs, perquè em controli el típic, no? La freqüència cardíaca i tal. I al final, doncs, tu en el Ring Fit, perquè si no ho sabeu, tu et poses una... Diguéssim, et poses uns nivells d'intensitat. I com més nivell d'intensitat et poses, més dura el monstre que estàs matant o combatint i més activitat has de fer, doncs, per poder derrotar el monstre. Hi ha molts tipus d'activitats. Hi ha activitat de ioga, hi ha activitat, diguéssim, de cardio, d'abdominal, hi ha activitat de bíceps, de cames... I realment, si et fas una rutina, que a més el joc te les fa, en plan, doncs, jugues 3 dies a la setmana, doncs avui et toca la rutina, m'invento abdominal. Doncs és, de veritat, duríssim. Quina meravella. Sí, sí, és duríssim, Albert. És a dir, és per suar, però per suar de veritat. És com per anar al gimnàs, o quasi diria que més, Albert. Estic sentint enveja. Oh,
I a més, pel que sé, té moltes mecàniques de JRPG integrades, que sí, en el joc? No, no, clar, és que el joc... És a dir, què fa Nintendo amb el Ring Fit? I si creieu que explico massa, em talleu, eh? Nintendo el que intenta és fer que l'esport sigui divertit i que tinguis una història més senzilleta o més complexa, en aquest cas realment és senzilleta, però una història que tu el que facis seria aparèixer, jugar i passar-te el joc, i l'objectiu és passar-te el joc, i li acabes tenint tírria absoluta, no me'n recordo com es diu, aquell dimoni negre, el supermúsculo, no sé com es diu, el dolent, però és que és un desgraciat, és que el vols matar, és que l'has de, és el vols matar, el vols guanyar, i per guanyar-lo, doncs has de suar la cansalada, m'he millor dit. M'encanta. Mai millor dit. De fet, jo tinc una anècdota que la comentava en el Marc. Doc per fet que molts heu vist el vídeo i sabeu de què parlem. El Ring Fit és un joc que per córrer és un aro, ¿vale? És un aro que... Bueno, tu ets un personatge i com a personatge et poses un Joy-Con a la cama i tens un aro. I tens un Joy-Con a la Pilates. Exacte, un anell de Pilates, correcte. Que és resistent, diguéssim que fa rebot. I tu per apretar-lo, no? Doncs l'has d'apretar, ho estic fent, no em veieu, però has d'apretar, és a dir, l'has d'escurçar i fer-lo gran, no? Diguéssim, tota l'estona apretar, és a dir, fer-lo prim o fer-lo gros, amb la qual cosa sempre és la forma que treballes els braços, i amb el Joy-Con de la cama és la forma que treballes abdominal i la part, el tronc inferior. Doncs es tracta que tu ets un personatge que caus en un món i el que has de fer és doncs, anar fent un cert camí, un cert circuit, on dintre d'aquest circuit hi ha monstres i sempre hi ha un boss final. O un boss final, o alguna temàtica d'escenari. Llavors, tu el que has de fer és, per córrer, literalment, has de fer salts al lloc amb els genolls amunt. O sigui, genolls, diguéssim, no sé com es diria això, en el món del futbol li dèiem, ja ni me'n recordo, fa tants anys que no jugo a futbol, però bé, ja m'enteneu, has sí. de fer salts al lloc per anar-te movent. I per pujar graons, has de fer genolls al pit. Uf! Un, o sigui, exacte, literalment. Llavors, quan genolls al pit, genolls al pit. Clar, quan més ràpid fas, el joc et premia, perquè et diu excel·lente i vas més ràpid i et dona més recompensa. Amb la qual cosa t'està motivant sempre a fer l'exercici de forma brutal. És a dir, no és en plan, bueno, vaig aquí a trote borriquero, saps? Pim, pam, el joc, veus que no avances, no et donen punts, el joc constantment t'està matxacant d'una forma més, jo crec que molt interessant, de dir, vas lento, saps? En plan, espavila, tio, vas lento, no sé què, acelera, saps? D'una forma bastant divertida i al final, doncs, et trobes personatges per diguéssim, per derrotar, no? Que estan al mig del circuit. Llavors, en aquests personatges, doncs, hi tenen, diguéssim, debilitats, per exemple, el personatge que és vermell té l'habilitat a les habilitats grogues, que les habilitats grogues en aquest cas són abdominals. Llavors has d'escollir diverses activitats que siguin per derrotar-los i per fer menys exercici, però igualment exercici complicat, has de servir les activitats abdominals, amb la qual cosa, en un escenari, diguéssim, o en un circuit, acabes tocant molts tipus d'exercici, abdominals, de ioga, de cardiovasculars intens, de tot tipus. I una de les anècdotes que volia comentar, que a mi em va passar, jo intentava jugar amb una dificultat alta perquè al final jo feia Ring Fit, però el meu objectiu era cremar i suar. I el que he estat a punt d'agafar era... el que em va passar va ser que... Un dels circuits, vale, és com si diguéssim, és com una muntanya russa. Tu vas sobre un carro, vale, vas sobre un carro i perquè aquest carro avanci has de fer sentadilles, vale? O no sé com es diu això en català, és igual, tothom m'entén, no? Llavors, comences a fer-ne, no? Una, dos, i ho podem portar 100, no us exagero 100. I llavors hi ve una pujada, no? I tu vas fent i en quan estàs arribeu a 100? I a més, Albert, però, molt més. Però això, sí, és una bogeria un plena. No, és un càstig. És un càstig. Però escolta el que t'explico, Albert. Jo podem portar 100 seguides a sentadilles. I vaig dir, tu aquí paro perquè em peten els genolls. I llavors em vaig quedar dret. I jo estava enmig d'una pujada i el carro anava baixant avall. I jo dic, no fotis, filla. Cabrón, vinc a fer sentadilles com un boig. I fins a arribar a dalt. I a dalt, mirar el rellotge i ja està. A 160 pulsacions. Vull dir, literal. I suant de forma brutal. Fins i tot me recordo que era, diguéssim, no sé quan va sortir, però me'n recordo que feia fred. I tots els vidres de les habitacions completament entelats perquè estàvem amb el Covid a casa, vull dir, duríssim. Caram. Jo crec que és l'experiència més dura de... Bueno, brutal, brutal, brutal. Bueno, hauré de mirar si queden Ring Fits, per aquí. Algú en queda, Albert? Jo me'l vaig,
Jo me'l vaig comprar pensant que seria un Wii Sports, que podria anar a Chinochano, ara corro una mica, ara faig no sé què, i perquè realment em vaig informar força poc del que anava. Vaig veure que era com un joc en el que tu eres el mando, per dir-ho així, però em pensava que seria un nivell pausat, i el que diu el Mironet és una tortura. Has d'anar molt mentalitzat de que vas a destrossar-te, però amb un objectiu que motiva. I allà està, pillant pols perquè motiva, però bueno, m'he de mentalitzar encara. De fet, en el Ring Fit ja no, també hi ha una part que van treure posteriori, que eren temes de música, que utilitzant música de jocs com Splatoon, Mario Galaxy... Correcte. No n'hi ha molts, no és bastant bèstia. De fet, és una llàstima que no hagin ampliat més el joc per aquí, perquè al final doncs era molt jugable i era doncs de moure també amb la música, i era un joc rítmic, el Ring Fit. I això ho feia servir per escalfar. Correcte. Bueno, de fet, una altra cosa que no hem comentat, és a dir, el Ring Fit té una part pedagògica, una part de que et fa estirar, de que t'explica, que et dona un consell cada vegada que plegues. Vull dir, és que està molt ben implementat. Jo crec que és el joc esportiu amb diferència al Ring Fit. I és un joc. No és un vaig a comprar-me això per fer exercici. És un joc que et fa fer exercici. I el plantejament està molt bé perquè collons, té una història senzilla, però és el que diu l'Albert, té elements de joc RPG, té elements de he d'acabar amb el dolent, i això, vulguis que no, és, dius, hòstia, estic combinant l'apartat de cansar-me, de fer activitat, de lo que seria el Wii Sports en l'aspecte més físic, però alhora estic gaudint d'un joc que té un transfons, té una historieta, i sí, podria ser l'experiència completa. Fa tanta estona que sé que el vull, que podeu parar si voleu convèncer, perquè ja ho heu aconseguit, eh? I això que no has vist el vídeo, eh? Exacte, quan et vegi suar la cancel·lada ja... Vale, a part del Ring Fit, hi ha diverses altres propostes que Nintendo Switch, o Nintendo en aquest cas, ens porta. Jordi, volies comentar alguna cosa, tu? Jo? Sí? No sé, jo el vaig jugar 3 minuts. Ai, 3 vegades, tio. El Ring Fit només? Clar, però fora del Ring Fit, Jordi, hi ha alguna altra cosa? Home, tu saps que sóc un viejuner, tio. Jo sóc un jugador retro dels bons, com el Marc, que també aquí teniu, que és un retro gamer. I bé, bueno... Olla, veja. Molava... Sí. A mi em molava molt el Track and Field, tio. Me va fer aquí un acudit una mica soez, però me l'estalviaré. I bueno, són jocs d'aquests que se li diuen machacabotones, no? Que són jocs de prema botons i tu, no? I anava pujant la barreta, i llavors en cert moment doncs tu pues, saltaves, era un joc pues, d'això, no? De les olimpiades, saltaves, corries, saltaves baies, feies el salt de longitud, etc. Això, amb el pas del temps, va anar canviant, es va modificant, no? Al principi portàvem com una espècie de Marios, i després vam acabar portant doncs, personalitats, no? Del món atletisme, com per exemple, jo què sé, tio, Maurice Greene o altres, no? No sé si estava l'Enthorpe, estava el noi aquell Jamaica, bueno, és igual. Qüestió, que Nintendo, que no és Nintendo en si, ara us explicaré, va fer la seva, va fer el Mario Sonic en els Juegos Olímpicos, no? Van sortir diverses edicions, ara mateix no me'n recordo que va ser la primera, diria que va ser a Anglaterra, i bé, doncs a partir d'aleshores vam començar a tenir noves entregues. Aquests videojocs van ser desenvolupats per Sega, i teniu per Nintendo Switch l'últim que va sortir de les Olimpíades de Tòquio. I com deies tu, també és un videojoc molt pedagògic en el sentit que t'expliquen coses de les Olimpíades, dels arts marcials, de com van ser incorporades, tens NPCs que he parlat, un cert component de rol, una historieta, i està bastant interessant. I aquí doncs, hem de fer el mateix, és a dir, prema botons, matar-nos a prema botons i a tope't, no? I bueno, no sé si l'heu jugat, però almenys a mi em va semblar bastant divertit, entretingut i interessant, i bueno, vaig passar una bona estona. A més, donava peu a jugar dos jugadors, que també doncs, així, no és un videojoc bastant familiar que poden cooperar, no? Jo el vaig deixar passar. No és que consideri que en Sonic sigui un quillo que millor no hagués existit, perquè jo això mai ho pensaria. Mare meva, però... quan vaig escoltar això vaig dir, mare meva.
No, va per eliminar-ho. Fora bromes. Això retallem de platiu. Fora bromes. Jo crec que va ser una revolució a la indústria quan van anunciar que participarien junts en un videojoc Mario i Sonic, perquè va ser la primera ocasió que no hi havia precedents d'aquests crossovers que tenim avui en dia a la indústria, que apareixen més sovint, i començar amb algo tan gran com era Mario i Sonic va fer molt de rebombori, jo me'n recordo. I sí, jo el vaig jugar a casa de col·legues, jo personalment no el vaig tenir, però era un bon joc. De fet, jo el que recordo d'aquest joc, sobretot del de Brasil, que em sembla que va ser el 2016, no em vull equivocar, era la banda sonora. Les bandes sonores d'aquest joc són boníssimes, perquè són bandes sonores molt rítmiques que t'ajuden, doncs, a, com diu el Jordi, no? Pues apretar el botó o el que sigui, i el fan, doncs que realment et motivi. I les bandes sonores d'aquest joc, si algun dia us avorrin a saber què escoltar, poseu-vos-les perquè són molt bones, fins i tot per fer esport, eh? Vale, doncs com heu vist, hem parlat de jocs com el Just Dance, hem parlat de jocs com el Ring Fit, altres experiments de Nintendo Wii o Wii U, i no sé si heu tingut alguna altra experiència més a Switch, a Marc. Home, l'ARMS està molt ben parit. A més, és un puto homenatge al Punch-Out, que, bueno, aquell del Mike Tyson i... No sé, és molt mític de la NES, si no ho dic malament. No, però després va sortir per altres, però crec que l'original és per la NES. I és un homenatge molt ben parit, però, a més, amb aquests, bueno, amb tocs actuals, que si no seria una mica estrany. I recordo que el vaig jugar al principi de tot, quan la Switch encara anava fluixa de títols. I collons, recordo que els moviments els havies de fer movent la mà, movent el braç, i al cap de 5-10 minuts deies, hòstia, pues començo a tenir una mica de caloreta. Jo recordo, Marc, la primera nit del joc, l'endemà vaig llevar amb creixements de les braços. No faig broma. Literalment, clar, perquè seguim-lo de sempre, és un joc que has de jugar de peu, això per començar. Dos, és un joc que has d'estar, diguéssim, en tensió, perquè el veus, no has de tenir els braços, doncs, com si boxegessis. I dos, hi ha un punx que quan són a distància, tu el puny l'has d'aguantar estona, diguéssim, de forma horitzontal, i has de fer efecte, amb la qual no és en plan pim-pam-pim-pam i fora, no, sinó són punys que els has d'anar movent i realment acabes cansat, i us ho dic jo, jo vaig acabar amb cruiximent, sobretot aquí, diguéssim, els trapezis, on sembla que es diuen, això d'aquí, les espatlles, però sí, vaig acabar cascat, tio, de jugar. Després hi van posar molt contingut. De fet, fins i tot per aconseguir punys havies d'utilitzar els braços i petar unes bosses, no sé si us en recordeu, estava, com diu el Marc, estava molt ben parit i també elevava les pulsacions, que també d'això es tractava. Es podia jugar amb mando, però perdia molt la gràcia. Sí, no era... Crec que no era l'objectiu del joc, realment. Home, no, descaradament és un joc dissenyat per mostrar-li a la gent què pot i què no pot fer un Joy-Con, no? A part d'agafar drift, també et serveix per fer moviments amb els giroscopis i els acceleròmetres que té incorporats, i, bueno, jo crec que és un joc infravalorat, que és un joc que amb el pas dels anys guanyarà importància o rellevància, que sortirà una llista potser de Hidden Gems del Metal Jesus, per dir alguna cosa. Sí, d'aquells tresors que van sortir a la consola i que no vas jugar, no? Completament. Sí, a més, hi vam posar molt contingut de segones. És una llàstima que a nivell d'e-sport no acabés de funcionar, perquè seria brutal veure com ara la gent juga a l'Smash, doncs veure com dos tios es foten, diguéssim, jugant a boxa, aixecant les mans de forma esportiva i competint. Jo crec que hagués estat un puntazo. Sí, què més? Digues, Albert. No, la veritat és que és un fet que a nivell competitiu com que no acaba d'arrencar mai res que estigui relacionat en excés amb la detecció de moviments, no? Potser aquí hi ha una mancança tecnològica. Jo, el més semblant a joc competitiu i en moviment, ho he vist que sigui un ball sobre un pad dance, no pas que sigui enregistrar moviments amb un Joy-Con o amb un Wiimote. Bueno, jo imagino que això és tecnologia que tard o d'hora, com tu comentes, ha d'evolucionar, i d'evolucionar molt més. Wii ens van donar aquell, el Wiimote Plus, no recordo com es... Crec que era alguna cosa així. Correcte. Que ja capturava millor el moviment. Switch captura millor el moviment, però sí que és veritat
que hi ha coses que fallen. Jo us poso un exemple clar. Mario Tennis. No sé si l'heu jugat en mode realista. No. Mario Tennis, en mode realista, intenta ser bo, però no ho és. Per exemple, quan et ve una pilota... Bueno, mode Mario Tennis, ja sabeu de què va, jugar tennis amb els personatges de Mario i amb algunes habilitats de cada personatge, està molt bé. Hi ha alguns directes també per Nintendo Hype. I tenen un mode realista que està molt guapo i jo jugo molt amb la meva parella. Crec que és l'únic joc que puc dir que he jugat amb la meva parella i és que és doncs, jugar a tennis. Dius quina mà ets, el tens a la dreta o a l'esquerra i doncs, lògicament quan et ve la pilota, si ho fas de forma precisa, doncs pots colpejar la pilota. Si ho fas millor, la pilota va més forta, si ho fas pitjor, la pilota va més fluixa. Però, per exemple, el joc et diu que pots fer deixades. Saps? Que seria fent una deixada, jugant a tennis, si heu jugat, has de fer com un cop sec, no? De dalt a baix doncs, per frenar la pilota. De cada 4 vegades que ho intentes, bueno, cada 4 no, de cada 10 surt una. Bueno. Podries fer globus. Els globus tampoc acaben de funcionar. Tu ho intentes agafar i fer la cullereta, no? per penjar-la amunt i de cada 10 tampoc acaben de funcionar. Tant de bo funcionessin. Aquí hi ha un problema tecnològic, clar, perquè un Joy-Con té giroscopi i té acceleròmetre. I un Wiimote tenia acceleròmetre i tenia el punter amb els infrarrojos. I després van afegir-hi el giroscopi amb el Wiimote Plus. Què feia el Wiimote Plus que no té ara la Switch? Que és que amb aquests infrarrojos es calibrava el seu punt de centre contínuament, mentre que ara això no passa amb els Joy-Con i si no configures un joc que tingui un botó per anar calibrant el centre, s'acaba tornant boig. I és com quan estàs amb el mòbil amb el Google Maps i has de començar a fer signes d'infinit perquè el giroscopi acabi tornant a trobar el seu punt central. I, bueno, són cosetes que s'han de millorar, que clar que arribarà el moment, però jo crec que encara no hi som. Després també Nintendo Switch hi ha un altre joc que crec que poc hem esmentat. Va sortir fa poc en un directe i és que hi posaven, que això el Jordi ho sabrà segur, un personatge d'aquests japonesos que a ell li agrada, que és aquest joc de boxa que es diu el... Com es diu? Sabeu quin és? Va fer algun directe a la Manga Guerra en el seu moment. Ja, com es diu? Heu de saber quin és. No sé què m'estàs parlant. Sí, home, sí. Es diu... Sí, antes del segon, a més. El fitness boxing, tio. Val, correcte. No sabeu quin correcte, és? Correcte, correcte. Ara m'acaba de venir el cap correcte, que el vaig veure en aquell direct i vaig pensar... tinguent un Ring Fit, qui jugarà això? O tinguent l'Arms? Jo trobo l'Arms més costat videojoc i el Ring Fit més costat esportiu... I no em va acabar de fer el pes aquest quan el vaig veure en el direct. Doncs pues escolteu-me, hi ha la demo, però Jordi, i va sortir el tio aquest de Lost Paradise, es diu aquell joc? Bueno, el Puny de l'Estrella Nord, tio. Això. Però doncs és que el Jordi ho sabria. Això és molt hardcore, també, us ho dic jo. Jo vaig veure la manga jugant en directe. També tens, diguéssim, les revisions, et fa un comparatiu de com vas, de com has anat, de l'activitat de la setmana. També són un altre joc esportiu, 100% per la Nintendo Switch, on es tracta de fer cops i cada vegada et va dient quin cop has de fer. Si amunt, si avall, a vegades t'has d'acotar per fer els ganxos, rotllo punch-out, però sense contrincant, és a dir, un joc com de... un Guitar Hero de cops de puny, literal. Bueno, jo, tot i que aquest, al veure'l en un direct, no el vaig saber valorar o apreciar, sí que recordo també en un direct, quan ens van mostrar aquell que era un minijoc, perquè en el fons és un minijoc, em sembla que es deia Jump Rope Challenge, pot ser? O Rope Jump Challenge? Sí. Una meravella, una meravella. Aquest joc, no sé si us en recordeu, va ser un joc que no sé per què, si busqueu informació la trobareu, era un joc que només havia d'estar disponible com un mes a Switch. Sí. No sé per què, va ser algo com molt random. Recordo durant aquesta època, mes, sí. Sí. Durant un mes el tindreu disponible a Nintendo Switch i jo el vaig provar i la veritat és que era brutal. Albert, explica, no sé si el vas provar tu. Sí, sí. És... no té més, eh? És saltar corda. I acabes destrossat. És a mode videojoc, tens un... Era un conillet? Sí, era un conillet. I, bueno, i fins que et vas morir. Sí, a més, les pantalles eren com molt tontes i tu tenies un fons de pantalla i anaves saltant i el joc era com molt japo. Perquè, diguéssim, tenia les típiques animacions com molt ràndoms i cutres i es tractava literalment de saltar la corda. Jo ho he fet amb el rellotge Garmin, com us explicava abans, i us juro que també he arribat a 150 pulsacions, eh?
Bé, un cop havent fet una ullada general a la relació que té Nintendo amb els jocs amb l'activitat física, us hem preparat una petita bateria visual a mode de resum on no només dels jocs dels quals hem parlat per tal de que els tingueu presents, sinó d'altres opcions perquè pugueu moure l'esquelet amb la vostra Nintendo Switch. Som-hi! Per tal de mantenir una bona salut física, cal també, sobretot, una bona salut emocional. En aquesta segona part del podcast farem una breu pinzellada a algunes de les aventures que, segons els nostres tertulians i gent de la comunitat, ens ajuden a trobar un espai digital acollidor, emocionant, que lògicament acaba repercutint de forma positiva el seu benestar físic. En el món de cardiovascular no tot és l'esport, sinó que influeix una part molt emocional, no? I no sé vosaltres, però hi ha alguns videojocs que és veritat que ens ajuden, no? Que ens ajuden a estar més tranquils, més contents, no? Passar una bona estona amb nosaltres mateixos, aquests jocs que es diuen comfies, no? En el meu cas, hi havia un joc que va sortir, que és dels desenvolupadors del Fast Racing Remix, que és The Tourist, en el qual portem a un petit turista que se'n va a una illa, no? I que bé, pues és un joc com així com Pixel, amb molt cabezón, no? Una meravella molt... gràfica, és sí, amb... tan preciós. Té un rotllo de cubs, així com si fos el Minecraft, però per mi, molt més estilitzat i molt més maco. I la veritat és que passaves molt bones estones, anaves a veure els NPCs, tenies moltes... xurradetes que anaves a veure, no? Hi havia com petits minijocs també, i aquests jocs doncs són com jocs que dius, ai mira, estic tranquil, m'ho estic passant bé, estic jugant i ho estic gaudint, no? No sé vosaltres si en teniu algun d'aquests, sí. Jo que sé, Albert, tu en tens algun o què? Sí, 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 però abans vull reiterar la preciositat que és el de Tourist, és que m'encanta la direcció artística d'aquest joc, els reflexes de l'aigua i aquells moviments. És que no cal ni que juguis, és que és una meravella veure com algú altre hi juga. Super, super, super en el tren del The Tourist. A mi m'encanta. I... té versió física, a més, em sembla, oi o no? Va sortir una edició física, no sé si es reparà per Special Reserve Games o Limited Run Games. Quina pena. Doncs, escolta, el posaré a llista de desitjats i me'l miraré, perquè em sona, recordo que era un senyor, oi, amb un tupé, tinc la imatge sí, al cap. És superguai, sí, és una classe d'animació i de disseny artístic, és molt guai. Que i... guai, a part d'això, Albert, tens algun joc, com sí, deia el Jordi? Sí, sí, i parlant d'animació i de disseny artístic, doncs el meu cozy game, clarament, jo em decanto per el Kirby and the Forgotten Land, és un joc que el trobo ideal per relaxar-te. Els enemics són tan macos que et sap greu atacar-los. És un joc on tu estàs passejant, estàs gaudint, la banda sonora és espectacular,
El fet de que no tinguis control sobre la càmera et treu preocupacions, encara és... Has vingut aquí a relaxar-te. Vas fent. Quan jugues en normal, ja és fàcil. I a més, tot són facilitats. En qualsevol moment apareix la teva parella per casa, agafa un mando, pitxa un botó i ja t'està ajudant i s'activa el mode cooperatiu i vinga, i junts a passejar i a veure, doncs, lo macos que són els rivals i lo ben fet que és tot. És super entretingut. Bueno, jo ho trobo un plataformes ideal per tota la família i així ho considera la indústria, que a més ha guanyat el GOTY, el millor joc familiar aquest any. No, ho desconeixia, Albert. Me l'apunto també perquè et dic no... És a dir, l'he jugat, és molt bo, però sí que és cert... Com no pots tenir el Kirby? No, sí, l'he jugat i et dic, sí que és cert que no... Que me'l vaig passar ja, no hi he tornat, saps? Crec que em falta tornar-hi per poder-lo gaudir realment. A vegades ens passa als que comprem tant, per sort o per desgràcia, que acabem un joc i volem tornar i ja volem obrir-ne un altre, no? Cert. I anem com molt a pinyon. I crec que el Kirby és un joc que el vaig fer bastant, bastant a pinyon, més del compte. De fet, moltes coses d'aquelles secundàries que teníem les vaig passar bastant per alt, la veritat. A mi em van encantar tots aquests nivells tan petitets d'objectius i em van recordar, a més, em van portar molt a la meva infància, el recordar-me els minijocs de destruir les dianes de les Smash Bros. Melee a la GameCube. Completament els minijocs del Kirby em van transportar quan era un adolescent, millorant els meus propis temps a l'Smash, però allò no era cozy, creieu-me. No, allò era fullness total. Marc, tu d'aquests jocs tens alguna cosa? Volies fer algun comentari? Aviam, jo no sóc el més indicat per parlar d'aquest tipus de joc, perquè jo, el meu objectiu quan jugo a un joc és una mica buscar l'atenció. A mi m'agraden els jocs que em mantinguin una mica tens. Però dins d'aquests jocs que m'aporten aquesta atenció, hi ha jocs com el Nier Automata, que és el que tinc més fresc, que no sé si us passa que quan teniu un joc ja molt per la mà, teniu ja tot el personatge evolucionat al màxim, amb totes les millores i tal, us ve de gust passejar-vos per tot arreu pel simple fet de que ho podeu fer, si us surt un enemic, ni us entereu, perquè no us suposa un repte ni una molèstia. I jo gaudeixo molt, quan un joc em transmet aquesta pau, significa que ja ho he fet tot i que sóc el rei dins d'aquest joc. I si el joc m'aporta, doncs això, uns paisatges espectaculars, una calma, uns NPCs que em cridin l'atenció, o uns paratges, per exemple, el Nier Automata, hi ha una ciutat que és un parc d'atraccions dins d'una ciutat, i aquest parc d'atraccions hi ha unes màquines, uns robots, per dir-ho així, que estan fent una rua i van tirant confet i van tal. Això és el que a mi, jo dic, jo em podria estar aquí mirant com van fent la rua durant hores dins d'un joc que considero que és del meu estil i que és dels que puc estar hores jugant. Jo no necessito que sigui així més pausat, més tal, perquè em m'aporti aquest nivell de conformitat a l'hora de jugar-lo. És molt interessant el que dius, Marc, perquè crec que a molts els hi passa això. Jo que sé, hi ha gent que està jugant a l'Smash, que per ells també és la seva zona com de confort, no? I al final no deixen de competir, però com que ho tenen tant de per mà i perdre no és cap tipus de frustració, perquè veus que en un moment comences una nova partida, doncs se senten molt còmodes. A mi m'agradaria comentar, a mi em passa, i direu, aquest tio és tot tu, però és veritat, em passa amb el FIFA, tio. Amb el FIFA i el joc offline, us ho juro, tio. Jo agafo cada any el FIFA, la versió que sigui, per Play, per Switch, aquest any el tinc per Switch, i el que faig és, em creo el meu entrenador completament offline, com que tinc el joc superdominat, perquè més a Switch és Legacy, ja no haig d'aprendre res, i cada any agafo el pitjor equip de la Lliga Anglesa, intento guanyar la Champions amb aquest equip, que m'asseguro 4 temporades de joc com a mínim, perquè comences de quarta i has d'arribar a primera. Bueno. Que ho faig cada any, i ho gaudeixo com un nen, i ja dic, com que és Legacy... I a mi qui m'havia d'explicar que trobaríem avantatges a les Legacy Edition del FIFA? Perquè jo no hi havia pensat mai en això, i bueno, doncs
Doncs potser és veritat que no és necessari, que no és necessari que et canviïn el joc cada any i que tu se't converteix en la teva zona de confort tenir un videojoc que no es modifica. L'únic que... També estaria bé que no te'l cobressin cada any, no? Però això potser és un altre tema. Això és EA Games. Com a eFootball, per exemple. Exacte. Això és EA Games i ho cobraran fins que puguin. I també m'agradaria comentar un altre joc que em passa també molt. Ara fa dies que no toco, però és el Diablo 3. I em passa una mica com al Marc. Quan estàs xatadíssim amb tot l'equip que vas, que quan el Diablo 3 és fàcil estar relativament xatat. No et suposa un repte i vas jugant, vas tirant hores, sense cap problema, amb el teu bàrbaro fent torbellinos com un boig, doncs puc literalment estar-me hores tranquil sense patir, perquè a més la mort no et penalitza pràcticament en res, amb la qual també em translada doncs, amb aquest cozy game que se li diu, i la veritat és que està molt guai i molt entretingut. Bueno, al final jo crec que cadascú ha de saber on troba la seva zona de pau mental, i que el que busquem és això, no? Abstreure'ns de la realitat i saber que tens el teu racó, que ja sigui un Souls o l'Animal Crossing, saber que tens aquesta abstracció que t'aporta la calma, que potser necessitem, depèn, no sé, jo, a nivell laboral jo treballo en un lloc amb molta tensió, molta pressió, molt d'estrès, i realment trobo indispensable aquesta calma i pau interior que et pot arribar a portar un joc que t'abstreu de tot lo dolent, que t'està portant en aquest nivell de... Bueno, s'ha acabat. Tornem, està tot controlat, sabem el que passa i sabem el que passarà i volem que passi i passa. I bueno, i és necessari. Jo crec que el joc, diguéssim, per deferència, seria Animal Crossing, no? Jo crec que Animal Crossing tothom té la mateixa experiència de dir, tranquil·litat... Les 400 hores a la meva Switch ho confirmen. Però a la teva ja la de molts, Albert, jo crec. Bueno, jo en defensa meva, jo n'hi tinc 200 i 200 la meva parella. Estan repartides. M'ho crec. De fet, a Animal Crossing moltíssim comentava, no, és que la pandèmia ha ajudat i tal. Segur que la pandèmia haurà ajudat, però creieu-me que és un joc que és relaxant, la música... És una obra mestra. És una obra mestra, sí. És una obra mestra. I jocs que us siguin completament al contrari, família? Depèn del joc. Et pot arribar a posar nerviós quan et maten i potser vos aconseguir alguna cosa i no te'n surts, no? Jo recordo un amic que amb un roguelike que no se'n sortia i no podia, i no podia. I jo sí que podia, i jo el gaudia molt, i ell no, i el ficava dels nervis. Vaig haver d'anar a casa seva i ensenyar-li, bueno, un parell de trucs, perquè al final jo puc considerar a Robot Named Fight com un joc que és, en certa manera, jo el puc arribar a trobar cozy, no? Perquè en la que saps com van les mecàniques, bueno, és que estàs tan acostumat a morir que saps què passarà, que és una partida més al Tetris, és el que dèiem, no? Però sí, si tu el que vols és passar-te'l i no ho aconsegueixes, et pot arribar a enfurismar això, i ho entenc. Sí, jo dono fe perquè jo sóc aquest amic. Sabeu quin joc a mi m'ha destruït emocionalment de veritat? Aquest joc que va de la guerra, el The War Is Mine, es diu? Ai, sí. Mm. No sé si l'heu jugat, és un joc que la veritat, si no esteu emocionalment el jugueu, perquè és que és duríssim. És a dir, és duríssim. I la tensió que m'ha arribat a crear aquest joc, no me l'he pogut passar. Wow. De veritat, eh? Em passa amb això i amb el Resident Evil. Són jocs que no es puc passar mai. És impossible. Bueno, però això ja... Això és un altre tema, perquè la por és una cosa que es pot considerar desagradable i és elecció teva si t'hi enfrontes o no, no? Jo personalment fa anys que jo no miro pel·lis de por, no m'agraden, no em fan gràcia, no li trobo el gust a la por. És com el picant. A mi el picant em torna boig, m'encanta, però jo sé entendre que hi ha gent que no vol menjar picant. Jo semblo boig menjant picant, però no miro pel·lis de por ni jugo jocs de por. Guai. Doncs jo us dic, el The War of Mine, si teniu ganes de passar una cosa completament diferent al Cozy Game, us recomano que proveu, que sempre està més a més barat a Nintendo Switch, i a més té versió física pels cracks que comprem jocs en físic, doncs ho podeu trobar.
Finalment, a mode de conclusió del podcast, us hem preparat una bateria visual de jocs que la comunitat catalana de Nintendo ens ha comentat que els ajuden a trobar un espai emocional i acollidor, i que això, lògicament, acaba repercutint a la salut física. Feu una ullada. Jordi, volies comentar alguna cosa més? No, per la meva part no. O sigui, jo crec que, bueno, que ens ha quedat una tertúlia bastant correcta, bastant guai, no? Sí, de fet, només per acabar, jo crec que ens hem de posar un comment vermell. No hem parlat de Pokémon GO a la primera part. Jo crec que aquí tenim una mica de delicte. Tots hem sortit a caminar a feus de 10 quilòmetres i si no ho he fet molt malament, jo ho he fet com un malalt. Sí, gràcies. Qui no ha volgut caçar Pokémons in the wild? Sí, sí, és que és completament literal, vaja. I després, segurament tindreu molt més contingut i molta cosa més en els següents directes que ens porti la comunitat de GamingCat. I res, moltíssimes gràcies a tots, sobretot abans de res agrair a la gent de la comunitat que no estem aquí xerrant, ¿vale? Perquè moltes vegades ens passa que les cares visibles és que entre cometes ens emportem el mèrit, no? O el reconeixement. I aquesta, la feina de Nintenhype o de GamingCat, doncs hi ha moltíssima gent darrere treballant diari perquè aquestes coses, com la de donar suport a la Marató de TV3 i Catalunya Ràdio, doncs es puguin portar a terme. Evidentment, i com no podria ser d'una altra forma, donar les gràcies als tertulians, a l'Albert, al Jordi i al Marc. Moltíssimes gràcies, de veritat. Un plaer. Un plaer. Espereu que hagueu passat una bona estona. Jordi, tu no et dic res ja, perquè com que ja saps de què va això. Sí. Gràcies, malparit. Gràcies, Miró. Sí, a vegades hauria de callar una mica més, no, cabrons? Que bo. Doncs res, gràcies també a GamingCat per deixar-nos participar un any més a la Marató, que no sé si és el segon any o el tercer any que ho fem ja. Crec que és el tercer, no? Que estem? No recordo, la veritat.
Jo diria que no, que en portem dos, eh? Dos? Aquest pot i el ser. De l'any passat. És possible. Doncs res, moltíssimes gràcies per deixar-nos participar i esperem que tot el contingut que hagi vingut i vingui a continuació sigui millor qualitat que el nostre o similar, vale? Moltíssimes gràcies i ens podeu seguir per xarxes socials, a Telegram, Instagram, Twitch, podeu seguir també a Parlem de Jocs a YouTube, doneu-li molt d'amor, que està començant el seu projecte personal, i al Marc doncs el podeu trobar a Pixelats, que també el podeu trobar i fa contingut de molta qualitat. Així que moltíssimes gràcies i fins la pròxima. Adeu. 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 Adeu.